El programa d'Educació per la Pau i la Solidaritat als centres educatius de Castelldefels va néixer l'any 1995 per facilitar instruments per al treball amb valors com la pau, la solidaritat o els drets humans. Hi ha 100 tallers a tota la ciutat. Són 100 tallers que es fan a totes les escoles de Castelldefels que ho demanen. I vosaltres participeu en aquest projecte. És un encàrrec, no? que l'has hagut d'anar sostenint, creant i composant. Llavors, com us deia, us vinc a demanar la vostra opinió perquè el que surti d'aquesta classe avui i del que sortirà a cinquè de primària després que aniré i del que va sortir a les Marines, faré un document, un informe que li passaré a l'Ajuntament perquè pugui valorar. Preguntarem si és útil o no és útil aquest projecte en el que formeu part, perquè l'Ajuntament l'any que ve pot pensar si el segueix fent o no el segueix fent o com incorporarem. Us anava a proposar que d'aquestes fotos que hi ha aquí, algunes estan repetides, altres no, del programa, del que coneixeu del programa, el que més us agradi o el que més us connecti o el que més us motivi del programa, dieu, mira, doncs li poso una imatge, l'agafo, la miro i després la compartim. Hi ha molts punts del planeta on la normalitat és justament alta. La normalitat són les agressions, les bombes, les coaccions constants. El que es tracta amb aquest programa és justament de posar en valor allò que tenim i fer notar que allò que tenim no és nou i no té per què ser nou. Ho és en funció que nosaltres incorporem en nou. Doncs mira, jo he agafat aquesta perquè està plena de colors, i crec que és el que porta el programa, molta diversitat amb moltes edats. Jo crec que és l'únic programa de l'Ajuntament que comença a P3 i acaba a batxillerat o a cicles. La seva programació, inclosa la guia educativa, posa a l'abast de tota la comunitat educativa eines per promoure de forma lúdica i adaptada a les diferents edats propostes que ens apropen a realitats de desigualtat o de diversitat cultural. Més de 10 entitats especialitzades ofereixen desenes d'activitats cada any i participen tots els centres de primària i de secundària. Els valors d'aquest programa és la possibilitat d'obrir els ulls al món, de fer una mirada extensa al món. Tocava una ciutat defensora i n'hi havia dos, la defensora dels drets humans i la que no volia. I tenies que convèncer altres grups segons el tipus que tenies. La solidaritat es viu en primera persona. Durant el 2022, gràcies a un recurs econòmic de la Diputació de Barcelona, Circula Cultura ha dut a terme una avaluació a fons del programa per tal de valorar els encerts i d'analitzar les possibles millores. La voluntat ha estat que la proposta continuï sent un referent de l'educació per la ciutadania global, de la cultura de pau i de la defensa dels drets dels infants i, en general, dels drets humans. A l'avaluació han participat talleristes, mestres i professorat, alumnat, representants tècnics del Departament d'Educació de la Generalitat i de l'Ajuntament i regidors responsables. Important conscienciar des de joves que hi ha situacions d'injustícia, de guerra, de fam. Hi ha països on la gent té problemes de salut per aigua contaminada, per l'explotació de recursos naturals. O aquells mateixos recursos naturals han provocat una guerra civil. I tot això, doncs, no s'és conscient. I per això el programa és molt. Si l'any que ve hi ha la possibilitat de fer tallers d'aquest tipus, us agradaria sí o no? La Claudia decía, sí, pero depende. Me gustan estos dependes porque las evaluaciones, cuanto más depende, mejor, porque quiere decir que hay más matices, ¿vale? Entonces, ¿por qué depende? Si es un taller dinámico, sí. Porque no es solamente que un monólogo. Para mí es más importante si estamos conectados con el tema, de alguna manera. ¿Vale?
Quim Arnal volia que aprenguéssiu, i l'altre és jo, després d'aquesta obra, què he après. Tens que valorar més a la gent i que no importa els diners que tingui. Que la riquesa ni la pobresa importa, i el que importa és que aquesta persona t'ajudi quan ho necessites i que et sentis bé amb aquesta persona. El programa ens ajuda a ser millors persones i quan veus les respostes dels alumnes i quan els sents parlant sobre gent migrada, de solidaritat, d'empatia, et dones compte que tenen molta veu. A vegades el nen, l'adolescent, doncs no els deixem prou espais. T'ha sigut útil per tu o no aquesta experiència en el dia a dia? Les orientacions de les conclusions finals seran part del full de ruta futur, com a oportunitats perquè el programa sigui cada any una mica millor i tots els que hi formem part enfortim la xarxa que ens uneix. Perquè són divertides i pots aprendre coses d'altres cultures. Si vull que es facin més, vinc i enganxo un gomet al full. Si no, em quedo assegut o asseguda a la cadira. Aquell espai de reflexió és un gran espai perquè ells puguin tenir veu. I tenir veu ens ajuda a poder avançar. El que pensem moltes vegades que és l'encertat com a adults, a vegades no és el que necessiten els nens o els adolescents. I jo crec que aquest espai ho permet amb moltes de les seves actuacions i amb moltes de les seves activitats. I crec que és el punt important, perquè al final és el que ens ajuda a sentir millor el que cal perquè tingui un bon moment.